La façana de l'Ajuntament s'ha il·luminat de blau, el color que simbolitza tot el món la lluita contra la diabetis. D'aquesta manera, Terrassa ha commemorat aquest dilluns a la tarda el Dia Mundial d'aquesta malaltia. Es tracta d'un gest comú a tot arreu per visibilitzar i sensibilitzar la població sobre la importància d'aquesta malaltia i sobre la necessitat de prevenir-la amb uns hàbits de vida saludables. El que volem és conscienciar de la importància de l'activitat física, del menjar bé, intentar evitar doncs, el menjar ràpid, també doncs, el tema del sedentarisme no va gens bé i doncs, que a poc la gent es conscienciï doncs, de la importància per evitar-la. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, i altres representants polítics, han donat suport a la presidenta de la delegació local de l'Associació de Diabètics de Catalunya en aquesta data. Aquesta il·luminació de façana de l'Ajuntament de Terrassa s'apropa, o bueno, es fa conjuntament també amb altres edificis emblemàtics del món, a Nova York, París, a Barcelona, a la Sagrada Família, inclús les Catarates del Niàgara. O sigui que és algo que si arreu de tot el món es va extenent, que s'il·luminen les façanes d'edificis emblemàtics de color blau, doncs és una forma de sensibilització molt important. Unes 530.000 persones tenen diabetis a Catalunya, segons les dades extretes de la darrera enquesta de salut. És el 8,4% de la població de 15 anys o més. Un estil de vida saludable pot prevenir fins a un 70% l'aparició de la diabetis tipus 2, considerada ja una epidèmia del segle XXI.